Aquest és el reconeixement que fem, és una placa d'un escultor de Gràcia que ens la fa, bueno, ens la fa una mica pel parc. És que maco, l'estrella i les quatre barres. I et portarem una plaqueta pel Marc Llobet que, que li faria molta il·lusió donar-te-la a ell. Vale? Doncs vinga. Vale? Molt bé. Sí? Felicitats. Perdona, que estic al mig com a dinar. Felicitats.